comencem, és l'última conferència del cicle d'activitat física i salut, i nutrició i alimentació. La primera va ser, vam estar parlant del màrqueting amb l'alimentació, la segona xerrada va ser d'activitat física amb nens i amb gent gran, i amb adults i gent gran, i la part de nutrició. I avui parlarem de rendiment i com el que estem fent amb el rendiment ho podem adaptar a la gent de carrer. Per això avui tenim a la Milos Mayol, que és preparadora de física i està treballant al Barça amb el primer equip, amb mi també, portant la càrrega interna del primer equip. I l'Oriol Mercader, que és psicòleg de l'esport i especialista en la son. Jo soc Sílvia Tramoneda, soc nutricionista, estic treballant ara mateix també al primer equip del Barça i espero que disfruteu. Molt bé, vinga. Bona tarda a tothom, comencem. Jo a aquesta primera part us faré una mica un approach, un apropament al que és el rendiment esportiu. Us vinc a explicar, no estarem fent tota la conferència de rendiment esportiu, perquè potser hi ha gent que no li interessa del tot, però sí que intentarem fer aquesta dicotomia entre rendiment esportiu i com aplicar-ho a la vida normal de qualsevol persona. Llavors, ja sigui a la vida diària de qualsevol de nosaltres o en l'alt rendiment, la importància és el benestar. Fa uns anys, el benestar dels esportistes semblava que no tenia tanta importància, és a dir, estaven més focalitzats en que la performance, el rendiment fos òptim i si es lesionaven pel camí, si passaven a nivell psicològic alguns tipus de problemes, els típics batxes, ens era igual. El que importava era que el jugador rendís i que rendís al màxim nivell. Ara, per sort, en els últims anys, s'ha posat aquesta part com més el focus d'atenció en el benestar dels jugadors. Per què? O dels atletes, perquè s'ha vist que amb un bon benestar tot flueix millor. Llavors, tenim com 3 pilars bastant fonamentals, que seria, per una banda, la part més psicològica, mental, que hem de cuidar, la part fisiològica, que seria a nivell d'òrgans, sistema cardiorespiratori, etc., i també la part biomecànica. Això, part d'exercici físic, més podria ser com estructural, músculs, esquelet, etc. Aquí sembla que hi ha molta lletra, no us espanteu, perquè al final aquesta visió holística del jugador i del rendiment esportiu el que situa és el jugador com a centre i com a importància, diguéssim, o component més important de tot el que ve a ser l'estructura de l'entrenament. Aquesta visió va sortir del Barça, fonamentada per Joan Ramon Tarragó, Paco Seirulo, que segur que són noms que us sonaran, i el que intenta integrar és tot un tipus d'estructures per tal d'entendre i de fomentar aquest rendiment. Llavors ens trobem, per un costat, les estructures més fisiològiques, més relacionades amb la fase més biològica de cada jugador, que vindria a ser la condicional i la bioenergètica, on entra l'estat de salut, l'estat de fatiga, composició corporal, estat nutricional, hidratació, genètica, balanç hídric, serien coses, com ho podeu veure, més relacionades amb el món més mèdic. Llavors tindríem la part bioenergètica, la part condicional seria el que va més relacionat amb el rendiment i la preparació física, l'estat de cardiopulmonar, capacitat aeròbica, anaeròbica, potència, totes les parts que diguéssim que quan fem un entrenament són les que ens centrem. I llavors ja vindrien altres estructures que ja estan molt més relacionades en aspectes tècnic-tàctics en els esports d'equip i després hi ha aspectes més psicològics i més mentals, com per exemple les capacitats o les estructures socioafectives, com ells es veuen dins del món, com es veuen dins de l'entrenament, relacions amb els companys, com evolucionen enfront al fracàs, tots aquests tipus d'aspectes que també s'han de tenir en compte. Bé, anem centrant-nos una mica. La vida d'un jugador de futbol professional, en aquest cas, o de qualsevol jugador d'esports d'equip. Com podeu veure, en l'èlit, el seu dia a dia és molt estressant. Passen d'estar a la ciutat esportiva, veig que és una reflectora, no us puc assenyalar, a viatjar, després viatgen, dormen 3-4 hores, segurament tornen a ciutat esportiva, juguen, és a dir, és
batiburrillo, diguéssim, parlant pla, que el jugador al final necessitem molt profundament centrar-nos en la seva recuperació. Per què? Perquè no hi ha hores, no existeixen les hores. Una mica passa el mateix a nivells diferents, però amb el nostre estat habitual, en el nostre nivell de vida. Perquè tenim la feina, tenim la família, sempre se'ns diuen que hem de seguir amb els vincles socials, les relacions socials amb els amics, també donem consells que s'ha de fer exercici físic i al final tot això també, vulguis o no, ens centra en una fatiga mental. Llavors, per obtenir aquest benestar ens hem de centrar en diferents pilars, hem d'intentar protegir diferents zones per poder obtenir el millor o la part més òptima d'aquest benestar. Per un costat tenim la qualitat de la nutrició, que la Sílvia a continuació ens ho explicarà, una mica ens donarà uns tips de com es treballa l'alt rendiment i com ho podem utilitzar nosaltres. Llavors, el maneig de l'estrès i l'estat d'ànim, juntament amb la qualitat i la higiene del son, que l'Oriol també ens en parlarà. I llavors tenim altres parts com l'estat musculoesquelètic, que al final és el que parlàvem en el primer gràfic, a nivell musculoesquelètic, de múscul, d'esquelet, que estiguem bé per realitzar qualsevol activitat diària, i el nivell d'exercici físic que va molt relacionat. Llavors, Sílvia? No sé si ho sabeu, però ara pràcticament tots els equips de futbol des de fa, doncs, no sé, uns 8 anys o així, tenen nutricionista. Els equips de ciclisme també, els equips de bàsquet, hi ha un tema econòmic, també, però la majoria dels esports tenen ara nutricionista perquè s'ha vist que és molt important. Si es menja bé, funciona el cos i si no, doncs no funciona tan bé. Quin és l'objectiu de la nutricionista? Doncs bé, millorar el rendiment, això és una de les primeres coses que busquem, ajudar a la prevenció de lesions musculars, millorar la recuperació, després d'un partit, si arriben a les 4 del matí, com ahir, per exemple, doncs avui és un dia molt important per tenir en compte el tema de la nutrició. També mantenir el pes ideal i el greix corporal, ja veureu, després ho explico, però els pesem cada dia i els mirem el greix cada 2 setmanes o així i amb l'hipòmetre i amb una màquina que es diu DEXA cada mes o depèn del jugador. També és important, també ens encarreguem de dissenyar els menús i fer que el menjar sigui bo, tingui bon gust. Fer dietes individuals per a alguns jugadors que ho necessiten. Normalment tenim unes opcions de bufet que veurem alguns exemples, però hi ha alguns jugadors que sí que volen alguna cosa molt més personalitzat, i així com també individualitzem els suplements i els batuts de post-entreno, després d'entrenar o després del partit. I l'objectiu també és millorar els hàbits dels jugadors. Penseu que tenim jugadors molt joves, des dels 15 als 35, i els joves és important que aprenguin a menjar bé. Què tenim? En què ens trobem? Ens trobem amb molt cansament, amb falta de son i que no hi ha temps per recuperar. Un exemple és el partit d'ahir, que no va anar massa bé, però arriben a les 4 del matí, van molt cansats, dormen poques hores i avui tenen entreno de recuperació i tornem a jugar demà passat. O sigui que és tot, has de fer una recuperació molt, molt ràpida. A més, hem de tenir en compte que són moltes setmanes, tenim 3 partits a la setmana, diumenge, dimecres, dissabte, pot ser, per exemple. Hi ha els viatges, com deia la Milos, viatges que poden ser amb avió, poden ser normalment és avió, autobús i amb poquets, però hi ha moltes hores d'haver d'esperar, de viatjar, després arribes a la ciutat on jugues, has estat tot el dia allà i surts molt tard. Hem de tenir en compte els entrenaments, que s'entrena pràcticament cada dia, el vestidor, què es fa al vestidor, si s'ha de menjar al vestidor, si no s'ha de menjar, després dels partits, i també els menús dels hotels. Als hotels nosaltres enviem el menú, va un xef nostre també allà que s'encarrega que tot surti bé. Com millorem el rendiment i ajudem a prevenir les lesions? Doncs bé, normalment una part molt important és el pes i el greix. Si el jugador té molt greix, sobretot greix de panxa, té molt més risc de lesions. Llavors els pesem cada dia arriben, es pesen i llavors ja tenim, si el jugador està per sobre o per sota, és un indicador. Els controlem la dieta diària, esmorzen i dinen amb nosaltres cada dia
llavors veiem el que mengen i ens assegurem que estan fent 2 àpats ben fets. Llavors al sopar o tenen un xef que nosaltres parlem amb ells o sovint s'emporten menjar del club. Controlem també els suplements, la cafeïna, la vitamina D, omega-3, la leucina, tot això són aminoàcids, el probiòtic, la cúrcuma com a antiinflamatori, els amines ramificats, etc. Llavors, cada jugador té el seu potet amb les seves vitamines cada dia, amb les vitamines i amb els suplements. També al voltant del partit fem una dieta especial per carregar bé els dipòsits de glucosa, de glucogen, i durant els partits també individualitzem les begudes, els batuts, cada jugador té la seva gominola, el seu gel, el gust de la beguda isotònica, o sigui, és una cosa molt, molt, molt personalitzada. La recuperació comença el dia abans, o sigui, ja el dia abans ens encarreguem de preparar com serà la recuperació el dia següent, amb la dieta i amb la suplementació. Es fa un sopar especial, normalment aquí no ens concentrem el dia abans, excepte si juguem molt d'hora, però el sopar ja estaria també marcat, els diem què hem de sopar. Es fan batuts especials després del partit amb creatina, amb glutamina, amb proteïna, i cada jugador té un gust. Hi ha el que li agrada la xocolata, el que li agrada la vainilla, la fruita i tal. També es preparen uns shots, una mena de xupitos amb antioxidants i antiinflamatoris, amb coses naturals, si no fiquem medicació, i també es fan esmorzars i dinars especials. Per mantenir el pes i el greix corporal, què fem? Com us he dit, els pesem cada dia abans d'esmorzar, fem un control de greix, que fem al principi d'any, llavors anem fent, com deia, cada 2 setmanes, i després el gran és cada mes i mig. Controlem l'esmorzar i el dinar a la ciutat esportiva, el cuiner a casa, el menjar ha de ser molt gustós, perquè penseu que estan dinant cada dia allà, són jugadors que poden dinar al millor restaurant del món cada dia i han de dinar obligats allà, per tant ha de ser molt bo, i plats nous cada dia. Què busquem? Busquem evitar carn processada, menjars processats, sempre que sigui menjar fresc, begudes refrescants allà no en tenim i evitem que en prenguin, poc sucre. Llavors què fem? Doncs cada matí venen allà a esmorzar i llavors tenen 2 batuts i un suc verd. El suc verd, sabeu, quin és el típic amb cogombre, espinacs i tal, que al principi el veuen i diuen, no, que asco, i després se'l foten i estan encantats. Tenim torrades saludables com això, tenim una estació de cereals i fruita i iogurt, estació de truites, també hi ha verdures, fruita, i és molt bo perquè els jugadors al principi quan venen mengen, no saben què escollir, després els veus i al·lucines el bé que mengen. O sigui, es fan la seva torrada amb aguacate, amb la truita, i és brutal, dona un gust. Per dinar hi ha una zona freda, per haver gazpachos, amanides i, jo què sé, i tartar de salmó, per exemple. Hi ha una zona calenta on tenim els segons plats, diguem, el pollastre, un peix i alguna cosa especial. Hi ha 2 verdures, hi ha arròs, quinoa, llegums, això cada dia. Algun plat especial de pasta, un bol saludable amb quinoa i coses així. I la veritat és que sempre hi ha alguna més bo. Per exemple, avui teníem uns burritos amb pollastre, estaven espectaculars. Què ens ajuda? Ens ajuda molt la presentació. Una de les coses que vam fer quan vam venir aquí o quan estava al City era agafar un cuiner que cuidés molt la presentació dels aliments, perquè no és el mateix una amanida així que 4 tomàquets amb formatge. Llavors tot això ho cuidem moltíssim perquè per ells és molt important. També mirem les preferències individuals, hi ha jugadors que són més tiquismiquis, però sempre acabem, si no li agrada la verdura, igual fiquem una bolognesa amb albergínia amagada. Intentem guiar-los perquè escollin bé i saludable. Això és el que més o menys tenen a la mitja part. Hi ha unes gominoles, hi ha unes gelatines que fem nosaltres, trossets de barreta, és energia. A més tindríem gels, plàtans. I després del partit, que pot ser al bus o al vestuari, han de ser coses que els donin molta energia, que siguin fàcils d'agafar. Per exemple, abans els enviàvem al restaurant de l'estadi, però
era un pal per ells, llavors vam organitzar alguna cosa al vestuari mateix, llavors era molt més fàcil. I els hi fem un banana bread, un pa de plàtan, que és com un pa de pessic d'aquests, uns nuggets de pollastre, de peix, unes brutxetes amb pollastre o salmó, hi ha entrepans de pernil, hi ha biquinis amb pernil i trufa, o sigui, hi ha coses... També fem un plat calent de lasanya o d'arròs o uns fideus, sushi, que és el que més mengen, també hi ha un bol d'arròs i fruita i fruits secs. Penseu que després d'un partit no es té gana, però clar, han de menjar. Llavors, entre que fan premsa, es dutxen, tractament i tal, doncs igual passa una horeta i llavors ja és la manera de menjar alguna cosa. Però no se sentaran a menjar, prefereixen menjar 4 coses i després anar a casa. Hi ha partits que acaben a les 11, la majoria de dies. Després, el dia després del partit, tenen també alguna cosa especial, igual hi ha crepes o magdalenes o algun pastís especial perquè sentin que és un dia especial, no? Tant si han guanyat com si no. Aquests són els shots que us parlava, aquest és de llimona i jengibre, l'altre, el vermell, té remolatxa i al final el que intentem és disminuir una mica la inflamació. I aquí us posaré alguns exemples de les àpats que tenim allà. Això són avena amb maduixa i crema de fruits secs. Això és avena amb plàtan i... Si veieu una mica, això és el que estan menjant ara. Si veieu la presentació, que és molt important. Això ve molt més a gust que si li poses... Tot això són esmorzars, torrades que siguin més saludables que ficar fuet. I al principi, clar, veuen això i et volen matar, però després els agrada. Tu l'has amb el bocat. Hi ha jugadors que són més atrevits, almenys això és un tartar de tonyina. Això és una matada, els hi vaig posar als cuiners que s'hi maten. És el bocat i a dins hi ha cranc. Hummus, tartar de salmó, tartar de tonyina, més hummus i guacamole, pèsols amb ou. Això són els burritos aquests que us dèiem. És la manera, això per exemple està molt bé després dels partits perquè és molt fàcil, ho agafen i aquí tens proteïna i hidrats de carboni, això és un molt bon recuperador. Igual que això també. Aquí són espaguetis de carbassó amb gambes. De vegades el que busquem és baixar una mica els hidrats de carboni, llavors aquí, per exemple, al ser carbassó no hi ha espaguetis, és una manera que mengin pensant que estan menjant molt i que els omple perquè estan prenent la proteïna de la gamba, però no estàs ficant els espaguetis que en aquell moment no ens pot interessar. Aquí hi ha espaguetis, perquè veieu una mica. Què necessitem? Necessitem varietat, que el menjar sigui molt bo i fresc, perquè la temporada és molt llarga, si penseu que estem tot el dia junts, ella és com la meva germana allà, i llavors que hi ha d'haver-hi molta varietat perquè si no es cansen. I penseu que hi ha dies bons, hi ha dies dolents, s'ha perdut, s'ha guanyat. Als jugadors els agrada menjar bé, són bastant gourmets, han de ser aliments reals, el que diem ara el real food. Han d'haver-hi noves creacions cada setmana, evitar que el menjar sigui avorrit, perquè si no et maten, i sobretot transferir el coneixement científic a la realitat diària. I ara... Sí, al final és una mica això, que és la importància que tenen que menjar, perquè el dia següent tenen que fer el mateix exercici físic i necessitem equilibrar que sempre els dipòsits estiguin alts. Una mica és això. Molt bé. Vinga. Doncs especialistes del son no n'hi ha a tots els equips de primera divisió. Abans ha comentat la Milos que si anem endarrere, potser el Barça tenia un entrenador i ja està, i l'entrenador feia de tot. Si li haguessin comentat nutrició, recuperador, fisio, hagués dit, tonteria, no cal, el benestar del jugador. Doncs això fa molts anys, era així. Nosaltres confiem que d'aquí uns anys, això que ha aparegut nou de la nutrició, passi el mateix amb el que jo soc especialista, que és el tema del descans, d'acord? Per tant, avui en dia un esportista, un club, pot pensar de dir, ostres, tenir un responsable de descans, no ho veig, però possiblement d'aquí 20 anys sembla que els estudis ens estan fomentant dient podria ser que el son sigui la nova frontera del rendiment esportiu i els estudis ens estan donant una mica la raó, dient sí, a l'esport d'elit, que tot sembla que va ajustat al mil·límetre, tenim un espai completament amateur. Amateur és quan una persona fa esport però ho fa, com es diu, dominguero, a la seva manera i sense cuidar-se. Doncs tot i que estem veient
que el menjar tot està controladíssim, tenim aquest espai, que és una tercera part de la vida de l'ésser humà, que no la tenim controlada. I no la tenim controlada perquè ho sabem, perquè si mirem els Jocs Olímpics que hi ha cada any i analitzem el son dels esportistes, ens emportem la sorpresa que els esportistes dormen pitjor que vosaltres. Si un esportista de 24 anys, home, el compares amb una mitja d'home 24 anys, i aquest tindrà millor qualitat del son que aquest, entre moltes coses, per coses que ha dit la Sílvia, aquest cansament, aquest estrès, aquests viatges, el jet lag, dormir fora de casa i molts altres factors, que tenim aquesta imatge que fer esport ajuda a dormir, però fer esport moderat ajuda a dormir. Fer esport d'aquest nivell no ajuda gens a dormir. Llavors, això és una mentalitat que hem de començar a conscienciar al món de l'esport, que és el que estem fent ara picant pedra, perquè som un bebè que està naixent. Els nutricionistes ja són adolescents, van començar fa poc, però ja s'estan col·locant. Nosaltres, en canvi, estem començant a néixer dintre del món del rendiment. Suposo com nutrició. La nutrició suposo que va començar amb l'aspecte més patològic clínic, tinc obesitat, tinc un problema de pes, vull fer una dieta, me'n vaig al nutricionista, però en canvi ha evolucionat de la part clínica patològica, de tinc un problema de pes, a esportistes d'èlit, que els veus i estan estupendos, però que tenen un nutricionista per millorar. Doncs amb el son també el procés serà el mateix. Nosaltres a la clínica la tenim molt ben copada. La part assistencial, la gent que té apnees, insomni, evidentment sap que té un problema i que els especialistes del son l'ajudaran. Però el mateix, no cal tenir un insomni, no cal tenir apnees, no cal tenir cames inquietes per fer un assessorament amb son per optimitzar el rendiment. De dir, estàs aquí i jo et puc ajudar a arribar aquí. Estic perfecte, però amb nutrició et puc ajudar a fer un salt endavant. D'acord? I ara estem en aquest procés, que estem començant a anar. Jo, per exemple, he estat amb els cantants d'Operació Triunfo, però no per treballar un problema, sinó per treballar, de dir, estareu aquí uns mesos, si descanseu bé, rendireu millor. D'acord? I ara estem també anant als esportistes, anant als clubs, a les federacions, comentant de dir, escolteu, la part aquesta del son tenim molt a dir. I veurem una mica aquest camí que ha sigut de la part clínica cap al món de l'esport, però que ara, gràcies a entrar al món de l'esport i la ciència i els estudis que s'estan fent, estem agafant dades que no sabíem que les estem portant a la part clínica. I això és el que us comentaré, d'acord? Molt bé. Dormir no és important. No. Menjar és important, però és que dormir és vital. Ho sento, però estem per sobre. És l'hàbit més important del ser humà. El més infravalorat i el més maltractat, evidentment, d'acord? Però si agafem una rata i no la deixem menjar, o agafem una rata i no la deixem dormir, qui morirà abans? La que no dorm. Per tant, hem d'entendre que el tema del son, algú aquí tindrà somnolència a les 6 de la tarda i no és conscient que té una patologia del son, privació crònica del son. Per tant, tens un problema patològic, no estàs sa, però en canvi tu no ho veus, ho normalitzes. Que a les 6 de la tarda a mi em vingui son i estigui a la xerrada i m'adormi, és normal. No, home, no. L'ésser humà a les 6 de la tarda no pot tenir son. Si té son és que té un problema. Estem a aquests nivells i amb els esportistes veiem problemes molt greus, però que no estan tractats. Molt bé. El descans és universal. Tots els animals dormen, els animals també somien, fins i tot meduses, invertebrats que no tenen ni cervell, també dormen d'alguna forma. Si tots els animals dormen, si dormir no tingués un aspecte essencial, seria l'error més bèstia que ha fet mai la naturalesa. 8 hores que no són productius, 8 hores que estem exposats a que un animal ens pugui atacar i no tenim ni força per marxar. Com pot ser que l'ésser humà, que els animals, que el cervell, l'evolució, que és tan perfecta, s'hagi descuidat i de sobte hi hagin 8 hores, 9 hores que som completament inútils? Doncs durant molts anys ningú es va fer aquesta pregunta i dormir era una desconnexió i ja està. La medicina ha viscut d'esquena al son fins que han aparegut els tacs cerebrals i, sorpresa, una persona que dorm, mirem el seu cervell i té molta més activitat al cervell dormint que no pas quan està despert. Per què? Perquè dormir és la fàbrica del dia. Si no dormo, no hi ha rendiment. Si no dormo, pot haver-hi lesions. Si no dormo, pot haver-hi demència futura.
Si no dormo, si el meu sistema immune es veu molt afectat. Si no dormo, genera obesitat. Doncs estem veient cada cop més que tenim una dependència bestial d'aquest hàbit que fem durant 30 anys de la nostra vida. Quina pèrdua de temps, ni molt menys. Si jo vull estar despert i vull rendir el meu màxim nivell, hauré d'invertir moltes hores en dormir, d'acord? L'altre dia vaig una entrevista al director de Netflix i deia una frase que jo pensava, fins a quin punt estem arribant? L'enemic principal de Netflix, sabeu qui és? Paraules que ho va dir en una entrevista així com qui no diu el son. El nostre principal enemic és el descans, el son. Hem de lluitar contra el son. Ostres, ojo, i els esportistes són grans consumidors de sèries, són grans consumidors de xarxes socials, és més, les marques els hi demanen, potser anar al nivell ja t'ho porten, almenys el Piqué, però amb altres clubs, jo he tingut esportistes que em diuen, Uri, jo estudio, perquè jo no em puc guanyar la vida amb el futbol sala. Jo entreno i després també em demana la marca que tinc que estar responent i actiu a les xarxes socials. Doncs vaig retallant hores de son, d'acord? Doncs el que dèiem, ara sabem que dormir és vital, veurem per què. Una persona que no dorm bé, no, que és cap allà. Una persona que no dorm bé, la part del cervell que s'encarga de la memòria començarà a fallar. D'acord? Per exemple, Universitat d'Oxford. Agafen uns pianistes i els ensenyen a tocar una peça de zero. I els diuen, grup A, la tocareu d'aquí 3 hores. Grup B, no podreu practicar, estareu controlats, i demà al matí, a les 9 del matí, tocareu aquesta peça. I dius, home, com abans la toqui, més fresc ho tindré en el cap. Doncs no. El grup B, que passa una nit, té molts millors resultats de recordar la peça musical que no pas el grup A, que només 3 hores més tard ha pogut tocar. Per què? Perquè és a la nit on integrareu els coneixements. Jo us estic explicant coses i no les esteu aprenent, les esteu col·locant al disc dur. Però serà a la nit on realment les aprendreu, si és que dormiu. Jo li explico a un jugador conceptes tàctics i si no em descansa bé, no els aprendrà bé. D'acord? Jo faig un entreno i el faig molt bé. Si no dormo bé aquella nit, no ha sigut un bon entreno automàticament, perquè no recuperaré físicament i tampoc assimilaré allò que he après. L'aprenentatge, doncs una persona que dorm malament té una reducció d'aprenentatge del 40%. Envelliment. Dormir malament, es nota a la cara, la gent que fuma se li nota, la gent que dorm malament també. Les cèl·lules no fan el canvi com ho han de fer, surten les ojeres aquí. Per exemple, s'ha vist amb el sistema reproductiu. Els testicles d'un home que dorm malament té 10 anys més que d'una persona que dorm bé. Tots els estudis que fem ens demostren que una persona dormir és el millor pla de pensions que existeix. Perquè a tu et diuen, vols viure molts anys? Jo m'ho penso. Dic, jo vull viure molts anys, però amb quines condicions? No, cognitivament bé, emocionalment estable i físicament vital i actiu. Home, t'ho compro, dona'm la pastilla que me la prenc. Això és el descans. Si avui a edat adulta dormim bé, estem generant un bon envelliment. Per què? Perquè quan dormim es produeix el que es diu la salut cerebral. El cervell, quan dorm, és una màquina perfecta, que treballa moltíssim. Si jo li deixo el temps perquè pugui fer aquesta feina, jo tindré un bon envelliment com a premi. Si jo no li dono aquest espai, jo tinc més possibilitats de generar una demència de gran, de tenir una depressió, de tenir moltes més coses. Sistema immune. 4 hores de son per sota, tinc una reducció del 70% d'aquestes cèl·lules que són la primera frontera per lluitar, per exemple, contra un Covid, contra un refredat. Dormir menys de 4 hores redueix el 70% d'aquestes cèl·lules. Jo puc ser un jugador de futbol que dorm poc i constantment sentir-me dèbil, lesions, constipar-me. Ostres, anem a mirar si el Dembélé està jugant a les màquines a la 1 de la matinada. I un jugador que té aquesta responsabilitat tan bèstia, que ha costat tants diners, doncs no pot, no ho sé, ho dic per dir, però no pot tindre aquesta irresponsabilitat i tampoc el club es pot permetre de deixar
l'entrenament invisible, que és allò que passa fora dels camps, l'estrès, les discussions amb les parelles, que de sobte es destapi un escàndol, tot això afecta moltíssim el rendiment. Però el son és molt part d'aquest entrenament invisible que hem d'intentar controlar. Clar, és molt difícil controlar-lo. Bueno, avui en dia tenim dispositius que sí que ens poden donar informació, però sobretot el que hem de fer és convèncer els jugadors. No podem anar col·locant pulseres i controlant. Els hem de convèncer, i això costa molt, de que si inverteixen en bons hàbits de descans, seran més bons jugadors. Evitaran la lesió, que és una de les seves preocupacions màximes. Però, clar, és un procés educatiu molt important aquest. Són gent jove, i aquí qui tingui nebots, qui tingui fills joves, doncs sabrà perfectament que dormir ho veuen com una pèrdua de temps. Ells volen estar actius al WhatsApp, volen mirar sèries, volen fer moltes coses. I, doncs, clar, és que els esportistes, tot i que cada cop tenen més anys i es mantenen, en part gràcies a la seva feina, que poden fer que un jugador de 35 anys encara estigui com un toro, però molts jugadors, un Pedri, un Gavi, són jugadors joves que, evidentment, com qualsevol adolescent, tindrà tendència a allargar el dia i retallar hores de son a la nit, però no s'ho poden permetre. Per exemple, a la reducció d'aquestes natural killers, doncs detectem que certs tipus de càncer, això encara no està publicat amb animals, sí, però encara en humans no ho hem acabat de veure al 100%, però còlon, pròstata i de mama genera càncer. Les persones que treballen de nit, l'ésser humà és diürn, l'ésser humà no és nocturn, la rata és nocturna. Les persones que treballen de nit tenen més opcions de generar un càncer, i això avui en dia ja ho sabem. Problemes cardiovasculars. Doncs hi ha un augment d'un 24% d'infarts a la primavera. Quina relació té això amb el son? Ho hem viscut fa poquet, el canvi d'horari. A Espanya anem 2 hores per darrere, una per Franco i l'altra per tontos, fent aquest horari d'estiu, que és una borrada. El fer que a les 9 de la nit encara sigui de dia fa que la gent s'animi i vagin a dormir més tard. Al posar els partits del futbol a les 9 de la nit i acaben a les 11, jo hi no vaig veure la segona part, no per avorriment, que també, sinó perquè no, però, clar, doncs Anglaterra, altres països, la gent va dormir molt abans, però perquè acaben la feina abans, els partits de futbol no acaben a les tantes de la nit, els programes prime time no acaben tan tard, i també no es fa de nit tan tard com aquí. Aquí tenim un problema molt gran, i segur que els jugadors que juguen a Espanya ho tenen més difícil de dormir que el jugador que viu a Anglaterra i que a les 5 de la tarda ja és fosc i tampoc hi ha tanta vida social. Doncs els hem d'educar amb això. Al tenir l'horari d'estiu sabem que dormim menys que a l'hivern, precisament per això, perquè veiem sol i volem fer vida social a fora i ho retrasem tot. Doncs sí, hi ha més infarts a la primavera i les investigacions consideren que és per la reducció de son que fem amb el canvi d'horari. A part d'altres, evidentment, accidents de tràfic. Mor més gent per accidents per somnolència que no pas per alcohol. Campanyes per alcohol en tenim moltes, però campanyes de dir vigila que la privació del son genera una somnolència que no t'avisa. Tu estàs conduint, fas un microson, ve la curva i no te n'enteres. Tu potser veus la curva, però la teva cama no frena o no gires. I estem tenint molts accidents amb temes de somnolència. Molt bé, com dormim? Dormim molt poc, 6,8 hores. De mitjana, estem parlant d'Espanya, un país amb un dèficit crònic del son molt important. Només ens guanya Japó. 1/3 dorm les hores necessàries durant el dia laborable. A nivell de salut, 1/3 dorm de forma saludable, a nivell d'hores, I al cap de setmana dormim 1 hora més, malament. Dormir més els dies festius és senyal que entre setmana no estàs dormint les hores que necessita el teu organisme. Cada organisme necessita les seves hores i cada edat necessita també les seves hores. Una persona de 17 anys hauria de dormir 9 i mitja, 10 hores. Una persona de 65 anys pot ser que amb 6 hores ja vagi bé. D'acord? Més coses. El 58% dels espanyols no estan satisfets amb el seu descans.
Més de 4 milions pateixen algun tipus de trastorn del son. En tenim més de 70 de trastorns. El més conegut és l'insomni, que és el més freqüent. 35% insomni agut. Vol dir que de tant en tant em trobo que em costa dormir barbaritat. 15% la pandèmia ens ha fet un gran salt, 15% l'insomni és crònic. Més de 3 cops per setmana, més de 40 minuts per dormir i durant més de 3 mesos. Per tant, és un problema molt greu dintre de la meva salut. Els percentatges pugen i pugen i pugen i pugen. Pandèmia. S'ha augmentat un 10% el consum de sedants, ansiolítics, pastilles per dormir. Espanya és líder a Europa destacadíssima. Per tant, estem davant d'una pandèmia. I els esportistes, com veureu, no estan exclosos. Què està passant? Doncs molt simple, que estem fabricats per una vida que ja ha deixat d'existir. Una vida que podríem dir que és un pagès, que es desperta pel dematí, amb la sortida del sol, surt caminant, treballa al camp, sota el sol, treballa en moviment i quan el sol es pon, torna a casa. Posa la llar de foc, parla i s'adorm. Estem fets per això, per aquest tipus d'estil de vida. El son està creat perquè això cada dia reguli el dormir bé. Però, clar, vivim en un món que té que viure 24 hores. Jo, si el meu fill es posa malalt, vull anar a l'hospital i vull que me l'atengui un pediatre a la nit. Doncs hi haurà gent que viurà com les rates. Tindrà una vida nocturna i de dia dormirà. I això és un gran impacte pel cos. Hi haurà gent que acabarà molt tard la feina i s'anirà a fer un spinning a les 10 de la nit. Doncs el cos no està preparat per tenir un pic de temperatura a aquestes hores. Després costarà dormir. Hi haurà gent que està hiperconnectada i voldrà parlar amb els seus amics, amb la gent de la feina, voldrà mirar coses, amb una pantalleta que hi ha unes cèl·lules aquí que li recorden el sol. Per tant, el cervell porta un merder importantíssim. Ja no sap si té que preparar-se melatonina per anar a dormir o si té que activar el cortisol per despertar-se, perquè aquesta llum l'està confonent. I, molts més hàbits, des de Netflix, m'adormo al sofà, veient una pel·lícula, de sobte em desperto a la 1:30, me'n vaig a dormir al llit. Tot això són molts mals hàbits que estan fent que la gent es noti cansada durant el dia. Com sé si dormo bé o no? Molt fàcil. Et despertes amb facilitat pel dematí o notes que et faria falta dormir més? Em fa falta dormir més, tens un problema del son. Durant el dia estàs bé? Estàs actiu? Pots estar en una reunió o durant el dia tens moments de cansament? No, tinc moments de cansament més enllà de la migdiada. Aquesta, ok. Tens un problema del son. Arribes amb bateria a la final de la nit, a les 9 o a les 10, o vas a sopar i notes que no t'aguantes dret? No, no tinc bateries. Doncs no has carregat prou el cervell durant la nit. Molt bé. Com avaluem el son? Doncs des de formes més arcaiques, un diari del son, per prendre consciència, quan te'n vagis a dormir, fes una fletxa i apinta'm amb negre les franges que estàs dormint. I quan et despertis, una fletxa dalt. I fes un diari, un registre. Doncs això, tot i que és molt arcaic, ens dona molta info de com està dormint la persona. Però molts cops és informació subjectiva i la gent amb el son no s'entera. La gent creu que dorm molt poc i quan venen a fer-se proves del son veiem que no és veritat. Per tant, polisomnografia. La persona està connectada, li col·loquem tot de cables i veiem el seu cervell, les neurones, com es parlen. Si s'estan xiu-xiuejant, és que està dormint profundament. Si s'estan cridant, és que està despert. Per tant, nosaltres, objectivament, podem avaluar aquella persona com dorm, quina és la seva arquitectura del son. A més, també podem mirar si ronca, si fa apnees, si té moviment de cames. Doncs, també podem mirar si quan està somiant la càmera ens mostra moviments. Doncs fem un estudi del son en una nit. Però gràcies a el que dèiem, gràcies a passar a estudiar altres persones que no venen a dormir a l'hospital, sinó esportistes, atletes, artistes, que volen veure com poden millorar el rendiment, estem canviant el xip. A poc a poc, el col·lectiu d'especialistes del son ja no mira la nit, estem mirant el dia. Què passa durant el dia? Hi ha fatiga? Hi ha temps de reacció? Hi ha lesions? Hi ha un humor alterat? Anem a mirar això, perquè aquests són indicadors. Estem tot el dia tancats en una cova o sortim a l'exterior i ens movem
caminant per fora, som sedentaris? Doncs més que mirar si dormim bé o no, a cada cop mirem més els hàbits de vida. Com ho feu? Bueno, això és la polisonografia, això és el que dèiem del dormir, és com una escala. Jo puc estar despert, puc caure a la fase 1, que és aquell moment que esteu mirant un llibre i s'us en van les línies, i a vegades el cos fa com un pum, un gesto d'aquests, vol dir que estàs entrant al món del dormir, dura molt poquet, entro a un son superficial i finalment caic a un son profund, d'acord? I això és un cicle, dura 90 minuts a 120 minuts. La idea seria fer, depèn de l'edat, però uns 5 o 6 cicles, d'acord? Cada persona necessita els seus. I aquest de color blau és que la persona està somiant. No sabem que somia, però sí que sabem que està somiant, d'acord? I quan veiem això, fem aquest dibuix d'aquí, on podem veure la persona com ha estat. Per exemple, a les 2:30 ha estat despert 20 minuts. La persona pot dir que té insomni. Jo veig això i li diré, mira, és una percepció que tens. No tens insomni, no et prenguis pastilla. Tens un son bastant ben conservat, d'acord? Molt bé, us sona això? Que dieu, vaya tonteria, mira que hi ha reptes xulos per fer, no? Nosaltres que fèiem Ironmans i això, doncs aquesta noia ha decidit que volia estar 500 dies ficada dintre d'una cova. No sé si ho heu vist, ha sigut notícia aquesta setmana. Doncs, bueno, aquestes xaladories ens van molt bé. Aquesta noia, no li veiem la mà, però portava aquest rellotge. No aquest és meu, però un idèntic a aquest, d'acord? Això és el Departament de Cronobiologia de Múrcia, on tenim un coquito que està estudiant el son, ha sigut com pioner, mirant el dia, no pas mirant la nit. Doncs aquesta noia, aquests 500 dies, ha tingut aquest rellotge. És un rellotge que ella m'ha preguntat com anem de temps, no ho sé, no et diu l'hora, però el que fa és un sensor. És un sensor que fa fotos, cada segon fa una foto d'on estàs, no t'està donant la llum del sol, aquesta llum és artificial, t'estàs movent, estàs sedentari, i amb quina postura estàs i quina temperatura hi ha al teu canell. Perquè sabent la temperatura del canell, puc saber la temperatura del meu cervell. I això em diu molt si estic en somnolència o estic despejat, d'acord? Per tant, jo ja no faig un estudi 8 hores una nit. Jo em poso el rellotge 3 setmanes i en 3 setmanes és un xivato que em diu si tinc un estil de vida que afavoreix un bon descans o el meu insomni o el meu cansament no és tant per una patologia del son, sinó que el meu estil de vida afavoreix que jo no descansi bé, d'acord? Doncs això ha vingut una mica d'aquest món, que aquests esportistes no els podem portar a l'hospital. Anem a mirar si realment hi ha fatiga d'una altra forma. Molt bé, veureu una mica per sobre, i amb això acabem, això és la Terra que gira 24 hores. A dintre del nostre cervell hi ha un rellotge, que és com un director de l'orquestra. Si aquest funciona bé, l'orquestra sona bé, el sistema digestiu funciona bé. És el rellotge del son vigília i dura 24,12 minuts aproximadament. Per això a l'estiu, quan ens relaxem i no tenim que despertar-nos aviat, cada cop anem a dormir més tard. Per això ella, que ha estat en una cova sense rellotge, segur que cada dia anava a dormir 15 minuts més tard. Ara ho sabrem, quan buidem això. La tendència és sempre retardar el son. Per això ens costa molt menys viatjar cap a Nova York que no pas tornar, que és quan realment els jugadors, si venen de Nova York a Barcelona a jugar, haurem de treballar el jet lag, perquè costa molt més. La Terra gira, però el cervell té aquest rellotge de 24,6 i aquest rellotge l'hem de posar en hora cada dia. Cada dia s'ha de posar en hora. És com un enanito que entra al cervell i el posa en hora, en plan, ara comença la vigília, 7:30 del matí, i a les 10 ara comença el son, d'acord? Però clar, aquest rellotge l'estem desincronitzant per al mòbil a la nit, pel sedentarisme, per estar tapats del sol, coses que el cervell humà no sabia que passarien en un futur. El sol és vital, i la llum. Ara us ensenyaré un parell de productes. Què és el que passa? La melatonina, vermell. La melatonina, durant el dia, no hauria d'estar. I a la nit, a partir de les 6 es comença a crear. I la melatonina posa en hora el rellotge aquest de que comença el son. Per això és la medicació que es prenen la gent que fa viatges. Temperatura, el mateix.
la temperatura del cervell a la nit baixa fins a 2 graus per poder dormir. D'acord? Per tant, jo fer esport a última hora de la nit no m'ajudarà. Una dutxa em pot ajudar molt. La pressió del son és importantíssim. És l'adenosina. És una hormona que comença pel dematí a créixer al cervell i a les 16 hores fa com un globo imaginari que et provoca molta son. Se't tanca els ulls. És l'adenosina. Però té un enemic, l'adenosina. En té dos. La cafeïna, que bloqueja els receptors, i per això quan prenem cafeïna no notem aquesta pressió del son durant un instant, i també el son de dia. Per això les migdiades les hem de fer de màxim 20 minuts, perquè si em passo no estic afavorint que l'adenosina arribi aquí dalt de tot. Finalment, el cortisol. Cortisol és contrari a la melatonina. Hi ha gent que se li activa a les 6 del matí, els matutinos, la Sílvia, que pot anar a córrer a les 6 del matí sense cap esforç i et vindrà i et començarà a parlar, i jo, que vaig a córrer amb ella, però jo sóc un zombi i que no li responc, que l'únic que estic és sobrevivint. Per què? Perquè ella és matutina, a Londres, se li diu, l'ocell aquest que al matí ja canta, i el cortisol a les 6 del matí comença a fer la feina i l'adrenalina. Hi ha gent que és més vespertina, que el cortisol comença més tard. No són ganduls, els vostres adolescents. És que la majoria dels adolescents són buos. La seva vida ideal seria m'aixeco del llit a les 9:30 o a les 10 i me'n vaig a dormir a les 2. I els aniria molt bé d'estudis. De fet, a Califòrnia estan fent una cosa molt bona, molt lògica, que els instituts comencen a partir de les 9. Doncs les notes han millorat moltíssim, la salut mental s'ha disparat. I aquí jo crec que és una cosa que hauria de passar. No fer l'horari que volen els professors i els pares, sinó l'horari que els adolescents necessiten. Molt bé. Què fa aquest rellotge? Perquè veieu exemples molt clars. Son i vigília. Aquí no es veu gaire, però ja això en negre és la gent sana. La gent sana, això és 3 setmanes i 12 de la nit comença, això són les 7 del matí, tot el dia, la tarda i les 10 de la nit. Doncs la gent sana dorm a aquest horari. Entre les 12 de la nit i les 6 del matí estan dormint molt i durant el dia dormen poc. Aquí poden fer una petita migdiada, es va acumulant els minuts. Jo veig a la línia negra, no es veu per la llum, però aquí, amb color lila, hi ha, amb barres, la persona, el subjecte que jo li he fet l'estudi. Per tant, jo li puc dir, mira, la gent sana aquí està dormint i tu només dorms la meitat dels dies que has portat el d'això. Hi ha hagut dies, caps de setmana, que a la 1 de la nit tu estaves despert. Mira, la gent dorm una mica i tu, en canvi, aquí has dormit a les 2, tens tendència a fer una migdiada molt gran. O hi ha dies que, per exemple, aquí hi ha alguns minuts que la gent que està dormint a les 10. Hi ha poca regularitat del son. Doncs amb això jo li puc dir perfectament. I aquí tenim alguns trucos per dormir bé. La llum circadiana. Doncs aquest rellotge fa 2 fotos. M'està fent una foto de la llum que arriba de fora, però m'està dient que és molt poqueta, que és la llum blava, la llum del sol i una foto de la llum artificial. Aquí jo veig la gent sana amb color negre, a la nit no hauria d'entrar llum i en canvi aquesta persona li està entrant molta llum a la nit i ell em dirà que no, però jo sé que a la nit està mirant el mòbil, a la 1 de la nit, encara que em digui el que vulgui. I també sé que pel passadís entra llum. I en canvi, durant el dia, aquesta persona està en una oficina tancada i no s'està beneficiant de l'exposició solar. Per tant, jo més que donar-li una pastilla, li diré que dormi amb antifàs complet i cada dia surti a l'exterior. No pot ser. Activitat física i sedentarisme. Doncs veiem que les nits no són nits, hi ha moviment, la línia està per aquí i ella, en canvi, està per aquí. I els dies no són dies. Hem de generar molt de contrast. Com més dia sigui el dia, millor serà la nit. Això un esportista ho té molt bé, però una persona que està en oficina de 8 del matí a 2 sense moure's, doncs tota aquesta part del dia, això pot ser un problema. O el que fa spinning, doncs pot ser que estigui per aquí, a les 10 de la nit. Doncs això és un problema. Fem una foto i li podem dir perfectament a la persona quins hàbits ha de millorar. I amb això ens podem estalviar molta medicació. I la temperatura? Doncs sí. Aquesta persona no li puja la temperatura del canell, no li baixa la temperatura del cervell. Està fent apnees? Té algun problema? Aquí li hauríem de fer una prova, perquè a mi això no em quadra.
I durant el dia té somnolència aquí. A les 10 de la nit aquesta persona no està per anar a sopar, perquè s'adorm. Per tant, són mecanismes nous, això és una cosa molt nova, que comencem els especialistes del son a, en lloc de dir pren aquesta pastilla o fes aquesta prova de la nit, estem començant a mirar, no un dia, mirar 3 setmanes. I a partir d'aquí els hi podem donar informació. I això no ve de la patologia del son. Això ve d'un altre perfil que estem buscant, que és el rendiment esportiu, que és l'empresari que vol treballar millor. Mireu, l'empresa McKinsey, que fa anàlisis, l'any passat va valorar amb $2.280 la pèrdua econòmica que suposa a les empreses cada un dels seus treballadors per culpa de la somnolència. $2.280 per treballador. És el que una empresa perd per aquesta falta de productivitat, per les baixes laborals, per aquest cansament d'una persona que no dorm com hauria de dormir. És molt elevat. Molt bé, i aquí veiem 9 xismes que jo desconec. Amb les ulleres vols fer alguna cosa? Bueno, només, per exemple, la selecció de hoquei, quan va marxar als Jocs Olímpics, per adaptar-se, doncs, durant tot el procés del jet lag, per arribar i poder competir bé als Jocs Olímpics, doncs, treballàvem amb ulleres que bloquegen les llums que no m'interessen. Jo estic a la nit i em fico el mòbil i no vull que això em desperti, aquestes ulleres em bloquegen. I tot el contrari. Jo estic a la nit i m'interessa que sigui de dia, doncs aquestes ulleres, que no tenen d'això, si ara apaguéssim les llums, veuríeu que aquí hi ha una llum blava, que 40 minuts amb aquestes ulleres és com estar 4 hores a la platja un dia d'estiu. És com un xute d'una beguda d'aquestes energètiques sense les conseqüències de la beguda energètica. I això també s'utilitza molt amb la gent que treballa de nit, doncs es fan aquestes cures de son, aquestes cures de son, o la gent que viuen en països nòrdics, que no tenen exposició solar, hi ha un 10% de depressió per culpa d'això, doncs allà és molt comú veure gent que de tant en tant treu les ulleres i es fa 40 minuts de xute solar. D'acord? Molt bé, jo ja estic. Perfecte. Doncs m'ha vingut superbé que us hagi explicat la part del son, perquè ara entro jo amb la tecnologia que utilitzem a l'alt rendiment per tal de monitoritzar el son, que també ara vindran les següents diapositives, i llavors altres variables que utilitzem per veure com està l'atleta o el jugador. Per un costat tenim la part hormonal, també m'ha anat molt bé que us ha comentat tema de cortisol, perquè el cortisol és una hormona relacionada amb l'estrès. Sí que es mira per l'estrès del son, però també nosaltres ho mirem per l'estrès del partit i la càrrega, que és tant càrrega d'entrenament com càrrega de partit. Llavors, aquí us he posat un petit exemple de tecnologia. No vol dir que tota l'utilitzem nosaltres, sinó que també n'hi ha molta en procés, etc. Però sobretot és part de biomarcadors, que vindrien a ser aquestes dues imatges. La de baix és molt més còmoda perquè és salival, és molt menys invasiva, no fa falta treure sang, no fa falta fer anàlisis, és molt més ràpida. I amb aquest tipus de sistema i de dispositiu el que mirem són sobretot hormones com cortisol. Testosterona es fa, però en laboratori. Encara a dia d'avui no és possible amb aquest dispositiu que analitzi testosterona. Quan sigui possible serà un gran avanç i serà molt millor per nosaltres perquè ho tindrem momentani. I alfa-amilasa, que és una enzima també relacionada amb l'estrès. Llavors, a nivell sanguini, sí que és veritat que hi ha com uns pocs de farmàcia que s'utilitzaven antigament amb una gota de sang, ara és una mica més i per això no és tan fàcil d'utilitzar, ens poden donar fins a 12 biomarcadors diferents, com nivells de sucre, urea, etc. Tot el que ens pot donar informació de què ha passat a dins del cos de l'esportista en temes d'entrenament o de partit. Llavors, a dia d'avui també hi ha electrocardiogrames que es poden fer durant l'exercici, no fa falta tenir l'esportista en una cinta de córrer, sinó que el podem tenir a l'aire lliure i fent l'esport que realment fa. Això també és un avenç bastant gran. Me'n vaig a l'altra banda, però després em quedaré més aquí. També tenim miografies que ens expliquen o ens mostren el comportament del múscul durant l'exercici. Com podeu veure, és tot molt aplicat, o sigui, el que busquem és aplicació. Ja el fet de tenir l'esportista com una rata de laboratori ja no ens serveix, perquè al final el cos es comporta d'una manera en laboratori, però molt diferent durant l'exercici, i el que busquem és aquesta aplicabilitat. Llavors, també tenim molts de sistemes a nivell de gimnàs a l'hora de l'anàlisi de potència, velocitat, de moviment, etc.
La DEXA que ha comentat la Sílvia pel tant per cent de greix i tant per cent de massa muscular, que inclús és un dispositiu, és una màquina que mira el tant per cent muscular d'una cama i de l'altra, que també per veure simetries és molt interessant de relacionar-lo amb el rendiment. I llavors ja anem passant una mica a la part relacionada amb el son, que és la part com més important i que a poc anem posant pedra darrere pedra per construir un edifici, que vindran a ser dispositius com l'Oura o el Whoop, que ens dona informació de què està fent el jugador en el moment en què està a la ciutat esportiva, en el moment en què està realitzant l'exercici, però sobretot a nosaltres el que ens interessa és el que passa un cop se'n va a casa. Són dispositius que ens miren a variables com la temperatura, que hem vist que era molt important en el son, les fases del son, us ensenyaré gràfics després, variabilitat de la freqüència cardíaca i freqüència cardíaca de repòs, que al final són variables relacionades a nivell cardiològic i a nosaltres ens donen una informació sobre l'activació del sistema nerviós parasimpàtic. El sistema nerviós central es divideix en dos. El simpàtic és el que activem quan fem exercici i el parasimpàtic el que s'hauria d'activar, dic el que s'hauria perquè amb esport d'alt rendiment a vegades costa, quan fem en la recuperació. És a dir, si no hi ha una bona activació del sistema nerviós parasimpàtic, és molt difícil que el nostre jugador es recuperi. Què ens trobem? Que amb els viatges, l'estrès, la falta de son, a vegades alimentació, que per molt que la controlem, alguna cosa s'escapa, a aquest sistema nerviós parasimpàtic li costa molt recuperar-se. I almenys a dia d'avui hem trobat una manera que podem monitoritzar què està passant durant la nit i aquestes variables ens donen informació sobre aquest sistema nerviós. D'acord? Llavors, abans de passar a ensenyar-vos, com ha fet l'Oriol, una mica els gràfics del que ens donen aquestes tecnologies més relacionades amb el son, 3 punts bastant ben marcats que crec que ens pot ajudar, tant amb les tecnologies d'esports d'alt rendiment com amb tecnologies que també us proposaré que no fa falta. Moltes d'aquestes tecnologies tenen un pressupost molt elevat, la gent de peu no pot obtenir-lo, però sí que us he posat exemples de tecnologia que ens pot anar bé i que ens donen variables similars, d'acord? I per tant, abans d'explicar-vos-les, us he fet una classificació de què és la càrrega externa, la interna i l'adaptació. Nosaltres, a nivell d'entrenament, les dividim molt clarament per intentar correlacionar-les entre elles. La càrrega externa vindria a ser tot el que fa l'esportista, els quilòmetres que recorre, a la intensitat a la que ho recorre, la potència, la velocitat, és tot el que fem. Amb les nostres aplicacions diàries, els números de passos, els càrdios que ens dona el Google Fit, serien aquest tipus, és una mica, aquí crec que us ho he posat, el que realitzem durant l'exercici, el que quantifiquem. Llavors, ho fem, però què passa? Jo puc reaccionar d'una manera, l'Oriol pot reaccionar d'una altra, la Sílvia pot reaccionar d'una altra. És important saber la càrrega interna, com aquesta càrrega externa afecta en el moment el cos i com el cos està responent. Llavors, per veure la càrrega interna és una mica més complicat. A nivell d'esports individuals de resistència, com gent que prepara maratons, triatletes, etc., la freqüència cardíaca és un bon valor, però en esports d'equip s'ha vist que és un valor més complicat el tenir aquest component intervàlic. El jugador no està constantment corrents o anant en bicicleta o nedant, sinó que accelera, desaccelera, para, camina, corre. Doncs aquest punt és el que potser la freqüència cardíaca no ens dona tanta informació. I per tant hem de buscar altres variables, com per exemple l'escala de Borg, que segurament potser si algun cop heu fet alguna prova d'esforç al metge us han passat una escala de Borg, perquè sol ser bastant usual. És simplement una escala del 0 al 10 i que cada valor té una definició d'esforç. 0 és no noto res i 10 és no puc parar més, sisplau, que mateu-me, que no puc seguir amb aquest exercici. Doncs vindria a ser una classificació així. I llavors, a nivell, el que us comentava, bastant important i que nosaltres estem apostant molt, és la part de les adaptacions. Perquè fins ara, com us explicava fa uns anys, ens quedàvem en aquesta part, en què fèiem durant l'entrenament i com responia el cos durant l'entrenament. Però clar, després sabem que des que parem i a la sessió de l'activitat fins al dia següent passen coses dins el cos, hi ha adaptacions en aquest entrenament i això és el que ens interessava. Vam començar a investigar, a buscar tecnologia que ens pogués aportar i és com vam arribar per una part al cub que us comentava d'hormones. Això és un exemple de comparació entre cortisol i alfamilasa. Totalment, l'objectiu d'aquests gràfics és observar quin estrès ha generat un partit
a un jugador X, d'acord? Aquí el que anem veient és tota la temporada, des de pretemporada fins a ara actualment, i veiem com es va comportant. Aquí què podem fer? Ara portem un any i mig recollint dades i el que volem intentar és prevenir algun estat que sigui de fatiga crònica i sobretot que tinguem el sistema immune en una predisposició, doncs, com comentava l'Oriol, no? Que al final, si tenim el sistema immune més debilitat, hi ha molta més possibilitat que tinguem lesions, típics refredats, etc. Doncs, per una banda, aquest tipus de tecnologia ens ajuda molt a dia d'avui a poder veure com està afectant la càrrega d'entrenament a nivell hormonal i enzimàtic. I llavors, això després tornaré, perquè això són les parts. La part, sobretot, de control de la recuperació i del son. D'acord? Aquí és la part que, a nivell bioquímic, les hormones les fem durant l'entrenament i llavors, un cop se'n van a casa, en teoria ho dic perquè també ho ha comentat l'Oriol, és molt difícil a dia d'avui encara aquesta educació. Crec que hi ha un treball enorme educacional a nivell d'atletes i de jugadors que entenguin la importància del descans. Molts encara la nutrició l'estan entenent, però el tema del descans i de dormir bé i aquests hàbits d'higiene del son i de la recuperació encara costa a dia d'avui. Però bé, nosaltres la veritat que no ens podem queixar perquè cada cop té més acceptació i tenim uns jugadors que estan per la labor, diguéssim. Llavors, què ens donen aquestes tecnologies? Per una part, a nivell de recuperació, les variables, les que us he comentat, variabilitat de la freqüència cardíaca de repòs, rati respiratori també, perquè us en feu una idea, quan un jugador es troba estressat, la tendència, que això us ho explicaré després, la tendència d'aquesta variable és descendent, és a dir, cada cop podem veure que la variabilitat de la freqüència cardíaca descén i, en canvi, la freqüència cardíaca basal i el rati respiratori és inversament proporcional, augmenta. Quan estem més nerviosos ens puja la freqüència cardíaca, doncs és el mateix, i respirem més agitadament. Doncs a nivell crònic el que podem observar en els jugadors és això, que quan hi ha una tendència negativa de la variabilitat i positiva de la freqüència cardíaca i del ràtio, és que aquell jugador està en un estat en què no està adaptant-se a l'entrenament. És a dir, nosaltres li estem fent unes demandes massa grans i el cos no està responent. I allà és quan podem començar a fer protocols a nivell nutricional, a nivell de massatge, a nivell psicològic, a poc, per sort també es va començant a treballar perquè donar-li la volta en aquesta situació. Llavors, a nivell de son, com els gràfics que ens mostrava l'Oriol, això hem de dir que ha costat molt que estigués validat científicament. És a dir, nosaltres no hem agafat cap dispositiu que no estigués validat i que tingués una cura, sí que es diu, que tingués un respaldo, diguéssim, científic, d'acord? Perquè sí que hi ha moltes tecnologies al mercat, com per exemple rellotges, els típics Fitbit, que també et donen aquestes variables però no són rellevants, d'acord? O sigui, no podem dir que siguin significatives ni que siguin fiables. Llavors, què ens dona? M'ha vingut genial, l'Oriol, perquè ja ho has explicat, les fases del son. Aquestes, per exemple, tenen una acuracy d'un 89-90%, o sigui que ja és bastant proper. No és, òbviament, com estan al laboratori, però alguna idea ens dona. Llavors, tenim també, el que ens fixem molt és el temps total de son. Intentem el tema de l'hora d'anar a dormir i el tema de l'hora de despertar-se, penseu que ells el primer, quan van veure aquest anell, la primera impressió és que no se'l volen posar, perquè es pensen que és per controlar-los. Es pensen que la Sílvia i jo l'únic que farem és anar a l'estaf tècnic i dir Pepito està dormint 3 hores o se'n va a dormir tard. Per tant, nosaltres no podíem vendre que aquest anell era per controlar el son, perquè en realitat tampoc ho estem fent. El que més fem, i això és el que comenta l'Oriol, que serà el proper pas, és mirar la recuperació. Òbviament, si veiem un jugador que no es pot moure i que veiem que està molt cansat, ens en anem al son a mirar-ho, però bueno, intentem que ells no tinguin aquesta percepció, perquè sí que ho noten com un abús a la seva intimitat. Llavors, i el tema de les fases, com que encara no era un 100% de fiabilitat, doncs sí que és veritat que ho comparem dins dels seus propis valors, però tampoc és una dada que utilitzem diàriament.
El mateix, això us he posat dos dispositius diferents, un és l'anell, l'altre és la pulsera. I llavors aquí la importància del que us comentava de les tendències. Per exemple, això és variabilitat de la freqüència cardíaca i això és freqüència cardíaca de repòs, el que us comentava. Aquí, en principi, el subjecte estava estressat. Per què? Perquè té una baixada significativa, un descens, i aquí, en canvi, té un ascens. Sempre inversament proporcionals. Aquí, què creieu que pot ser? Això és diari, A quina nit creieu que pot correspondre aquesta baixada? Algú té alguna idea? És nit de partit. O sigui, aquí podem veure clarament, després de cada partit, com el cos diu: ostres, aquí tinc una pressió que no sóc capaç de donar-li la volta. Què és lo important? Que si ens fixem en la tendència, nosaltres si només veiéssim aquesta part, diríem: aquest jugador està fatal, porta una fatiga impressionant i no és incapaç de donar-li la volta, tenim fatiga crònica. Però en canvi veiem que el dia següent torna per sobre de la seva mitja, d'acord? I això ja és una persona podria veure i dir: aquesta persona és molt irregular, però és que en realitat és el nostre dia a dia. O sigui, entrenar, jugar, tornen a entrenar, tornen a jugar, és normal que hi hagin aquestes oscil·lacions, és la nostra realitat i l'hem de... El bo és que l'hem entès i ja la sabem portar i la sabem treballar. Llavors, el mateix, cuidado i tenim en compte les tendències. Aquesta, per exemple, és setmanal, si us hi fixeu bé, és el mateix període de temps. La diària sembla que sigui molt irregular, però ens anem a la setmanal, ja és menys irregular, i si ens anem a la mensual ja veiem que aquesta persona, la seva salut no està, diguéssim, no la tenim al límit, sinó que està podent adaptar-se a les càrregues i les pot portar bé. Llavors torno enrere, perquè tot això sí que és veritat que aquest tipus de tecnologies que us he explicat és més complicat de tenir-ho al nostre dia a dia. I us he posat algun exemple, així tips com perquè si a algú li interessa, d'altres tecnologies que ens poden ajudar a fer a portar un control, diguéssim, una monitorització del que fem nosaltres diàriament. Per un costat tenim els típics rellotges que si hi ha algun esportista a la sala segur que Garmin, Suunto, que ja ens donen valors diferents de rendiment, forma física i de salut, inclús a les noies el cicle menstrual ara ja cada cop aquests rellotges ens donen una informació molt, molt acurada de cada una de les fases, que també, això dona per una altra xerrada, però també en diferents punts del cicle menstrual és millor fer un tipus d'exercici o altre i és millor una recuperació o altra. Llavors també tenim, això és un exemple, per exemple, això és d'un rellotge Garmin, que inclús ens donen VO2 max, que és una variable totalment relacionada amb el rendiment i la capacitat aeròbica. Llavors, els iPhones també a nivell usuari ens donen el número de passos. Important, o sigui, el consell aquí que vull que quedi més clar i el que vull ressaltar és que la importància és monitoritzar sempre amb la mateixa tecnologia i anotar-ho, és a dir, portar un control. La importància de la monitorització i del rendiment i les variables no té res a fer si nosaltres no portem un control i no ho monitoritzem i no ho analitzem. Què passa? Que potser nosaltres mateixos no ho podem analitzar i per això hi ha molts professionals que si nosaltres ho portem analitzat o escrit des de casa, després ens poden ajudar a donar o a encarrilar-nos cap on volem anar. Si us hi fixeu també, l'iPhone ja... Perdó, això és iPhone? Sí, no? L'iPhone ens dona les hores de son, si porteu el rellotge, crec que és, d'Apple, que també dona les zones, sí. És que jo no soc d'iPhone, per això us ho dic, controlo més Android, la Sílvia és la d'iPhone. El cicle menstrual, etc. I llavors també a nivell d'Android tenim el Google Fit, que el mateix, ens donen passos, ens donen cardios, tot això són algoritmes que no és el més acurat del món, no, però al final si sempre utilitzem la mateixa tecnologia per medir, doncs a poc podem anar veient les nostres tendències i això ja és el positiu. I finalment, així ja podreu fer preguntes, també per tema de variabilitat de la freqüència cardíaca teniu aquestes dues aplicacions que també, si esteu interessats, ja és una variable bastant més
que necessita una mica més d'estudi per entendre-la, etc. Però sí que és veritat que cada cop sembla que en el món de l'esport va agafant més pes. I a nivell usuari també hi ha gent que ja comença a monitoritzar i es fa amb la càmera del mòbil. Simplement als matins, penseu, a nivell d'èlit aquests dispositius agafen la variabilitat durant tota la nit. Aquí, en canvi, són 3 minuts, que normalment la gent ho fa només al despertar-se al matí, poses el dit a la càmera del mòbil i ja et mira la teva variabilitat de la freqüència cardíaca. És una altra aplicació que també pot ser útil. I després, si no tenim o no volem utilitzar aplicacions, la tecnologia, etc., sempre ens quedaran les escales perceptives, el que us comentava, l'RPE de l'1 al 10 o del 0 al 10, o en aquest cas els típics qüestionaris de com hem dormit, com ens trobem d'energia, fatiga, etc. I ja està, i en principi espero que us hagi agradat, no sé si voleu dir alguna cosa més vosaltres, però... No, que diguin ells. Sí, però si teniu preguntes... Sí, no, demaneu, sense cap problema. Sí. Molt bé. Ja ve de temps? Sí, sí, quart. Ui, vale. Hola, vale. No, que l'altre dia veia una entrevista a un nutricionista de l'equip d'Ineos de bicis i deia que, per exemple, amb els gregarios, per dir-ho d'alguna forma, estaven fent experiments i estudis amb el tema de l'alimentació per deixar de seguir el que seria l'alimentació clàssica, que en els anys 90 era pollo i espaguetis tots els dies durant el Tour, que amb la gent que no era el primer equip estaven començant a fer estudis que estaven aportant resultats. Per la vostra part també, l'equip principal no, però feu també aquesta part d'estudis o de buscar noves tendències o noves formes d'alimentar-se? Sí, a veure, ens actualitzem molt i pensa que surten moltíssimes coses de nutrició, que si paleo, que si ayuno, que surten cada dia, però al·lucines. Llavors, el que hem vist és que el que sí que funciona és la periodització dels hidrats de carboni, o sigui, donar-los hidrats de carboni quan es necessiten, no cada dia hidrats de carboni a full, sinó els dies abans del partit, llavors després fer una baixada, llavors sí que juguem molt amb això. Pensa que al tenim 25 esportistes allà, però també treballem en consulta i tenim moltíssima gent i portem molts anys amb això. La veritat és que les coses rares, saps, funcionen poc. Passa que et ve algú, hosti, jo estic fent la dieta de l'ayuno intermitente, o jo estic fent, jo què sé, és que hi ha tantes, però sí que s'ha de fer molt individualitzat. Si tu, per exemple, dius que a mi la pasta em senta malament, el gluten m'infla, no sé què, doncs fora pasta, no cal que mengis pasta, hi ha altres hidrats de carboni. El que sí intentem fer és evitar processats, evitar excés de sucres, menjar, o sigui que mengin molta llegum, molta verdura, peix, evitar l'excés de carn. I sí que fem proves, o sigui, hem provat tot, hem provat fer dejú, ja hem vist que el dejú pot funcionar a algú, però no amb esportistes d'èlit. Hem provat, jo què sé, menjar menys el dia de partit, si tenen problemes gàstrics, hem provat moltes coses, o gent que té problemes d'estómac, llavors donar-los més batut, o sigui, no tant menjar pasta, sinó amb hidrats de carboni més fàcils de digerir. Però no fem amb aquests experiments pocs. No, ens basem molt en literatura científica, és a dir, sí que tant en nutrició com en preparació física o en fisiologia ens basem en tot que siguin experiments i testats i que quan ja van bastant avançades, no podem jugar. Sí que fem invents amb nosaltres mateixos. Sí, això sí. Això sí, inventem tot i provem tot, però després dius, el que funciona realment, perquè els tres som esportistes, llavors portem tota la vida entrenant molt, i que ell és ex perquè és un júnior. Però sí que, per exemple, la suplementació la provem tota, el sabor, per exemple, no és el mateix un jugador de futbol que ha de prendre uns gels, que són dolços, que un ciclista que està entrenant o una competició de 6 hores o un Ironman que són 10 o 12, que has de prendre molts gels i llavors acabes amb l'estómac rebentat, o el gust, inclús el gust del dolç et satura molt, llavors has de buscar coses salades. Llavors has d'anar provant moltes coses, que per sort ara, que jo vaig estudiar, jo soc la primera promoció fa 200 anys, jo era tennista.
250 anys, jo era tenista i jo preguntava a la gent, bueno, què ets a menjar? I ningú sabia el que havia de fer i jo vaig dir, bueno, doncs estudiaré. I just vaig acabar el col·le, el COU era, no? I llavors va sortir la carrera. Però que des que jo vaig estudiar fins ara, que ha canviat. Hi ha molta cosa molt xula. T'has d'anar actualitzant cada dia. Sí, fem més treball a vegades de recerca, sí. De recerca que no de... Què més? Però jo vull aprofitar, ja que has parlat de l'Ineos, perquè és un cas de molts avançaments del son. De fet, ha sigut gràcies a el David Bradford que va entrar a l'Ineos i és un friqui que va provant coses. I va provant coses com, per exemple, dir, abans de la pandèmia, el 2012, si ve un enginyer i es ensenya a rentar les mans bé, tindrem menys refredats durant el 2013, doncs anem a mirar si aquest... I llavors, això es diu mètode Kaizen, que és un concepte japonès que vol dir petits canvis minúsculs d'1% en aquest ambient, que és la perfecció, pot fer que un esportista arribi amb la grip als Jocs Olímpics o no. Llavors, una tonteria per nosaltres és algo grandiós. Si el mecànic li va dir, digue'm coses que tu creus que podrien fer un impacte, per ficar un exemple, doncs, si pintem els camions de les bicis de color blanc, veurem la pols que acaba anant a les bicicletes i que pot fer que un mil·límetre giri. Llavors, és un boig, de fet té el seu llibre, explicant la seva mentalitat de anem a mirar teixits. Què podem fer en el món del teixit per millorar un 0,1%? Llavors, si tu vas sumant 0,1%, en l'esport pot ser un segon. I en ciclisme, i al final va tindre l'èxit que va ser bestial. L'equip de ciclisme de Gran Bretanya, als Jocs Olímpics de Londres, venia de 0 medalles i va monopolitzar tot. I no va ser dòping, va ser milers de detalls i moltíssima feina i molts experiments que a vegades no tenien sentit, molts van anar al calaix, però alguns van dir, ostres, aquest funciona. Llavors, aquesta mentalitat és una mica la que nosaltres també, pel tema del son, perquè amb el son també va aconseguir moltes coses. És a dir, si fem un coixí per cada esportista que tingui una arruga menys i no sé què, dorm millor, ostres, mirem i sí, doncs ja està, això ho col·loquem. Doncs és un cas d'algú que va portar la ciència a un nivell extrem i ha tingut molt èxit. A nivel de suplementación, ¿con la creatina hacéis algún tipo de periodización o lo tomáis después de partidos o de altas intensidades? Y luego, ¿qué tipo de vitaminas así básicas suplementáis? ¿Tipo omega 3 o vitamina D? Sí, a ver, depende mucho del jugador, pero normalmente en épocas de mucho partido, de 2-3 partidos por la semana, todos van con creatina. Hay alguno que no le gusta, porque también se ha visto en algunos estudios que en algún tipo de fibras puede causar lesiones, entonces hay alguno que no toma, pero la mayoría toman cada día después del entreno, algunos solo después del partido y el día antes, algunos los días de gimnasio de fuerza, pero bueno, básicamente se recomienda cada día. ¿Y para el triatlón? Para el triatlón también. A nivel de vitaminas y... Sí, de suplementación también hacemos analíticas cada 2 meses o así. Y se les da, como regular, se les da omega 3, vitamina D, cúrcuma, como antiinflamatorio natural. En algunos casos depende de la analítica, ácido fólico, hierro, alguno también vitamina B. ¿Qué más? Luego les damos... Vitaminas tal cual. Zinc. Sí, en épocas en invierno, zinc y vitamina D, C, para el tema de aumentar la inmunidad, para evitar, porque hay épocas que se empiezan a resfriar, a coger constipados y no sé qué, y esto aumenta un poco las defensas. Y más o menos eso. Entonces luego depende, ¿no? Pues si está muy cansado, si no está cansado, si ha tenido una lesión, si no ha tenido una lesión. Con lesionados también es diferente. Ya te digo, ellos tienen su pote con su número, entonces cada mañana se lo damos en mano para que se lo tomen y varía, entonces va variando. Entonces, por ejemplo, hoy es diferente, ¿no? Postpartido, que lo que será mañana prepartido, pero más o menos nos basamos un poquito en eso. Y la clave es individualizar
Es decir, no vale esto para todos, sino que es que cada uno es un mundo. Y en alto rendimiento es individualizar muchísimo todo, desde la nutrición hasta la preparación, todo. Sí, aunque sea un deporte de equipo, hay que tratarlo como si fuera un deporte individual. Y al punto que hay jugadores que no les gusta tomar pastillas, entonces buscamos la alternativa. Gotas, gominolas, que ahora tenemos mucha cosa en gominola, se lo ponemos en batidos. O sea, claro, lo bueno que tenemos en un deporte de élite es que tenemos tiempo para eso, ¿no? Estamos cada día allí y que los vemos todos los días del año. Y que es relativamente fácil conseguir las cosas. Sí, no, claro, quieres gominolas y al día siguiente las tienes. Vale, gracias. A ti. Bueno, es por el sueño, bueno, las horas de dormir, porque cuando llegas a casa, como has dicho muchas veces, es muy tarde, tienes que cenar. ¿Cómo, no sé, cómo consigues estas horas de dormir bien? Magia no hay. De hecho, en el Barça hicimos un estudio con ellos en la Masía. Miramos el sueño de la Masía y solo hubo un jugador de los 510 que analizamos que dormía lo que necesitaba por su edad. Pero es que luego dices, bueno, vamos a hacer una intervención aquí. Miras y entre los que viven en la Masía, vale, los que están en la residencia todavía, pero los que tienen que ir a Reus o a Lleida, aunque les pongan un taxi y los lleven rápido, pues es traslado, luego hay el cole, a los entrenos, a hacer los deberes, y al final es que, claro, es muy difícil hacerlo bien en un estilo de vida que hemos ido llenando de cosas, y a veces es que ni en los jugadores estos de la Masía del Barça, cuando hablábamos con los tutores, es decir, ¿qué podemos hacer para que realmente tengan un ciclo más de sueño? Es que muchas veces no veíamos el cómo hacerlo. Es imposible. El problema aquí en España es que los entrenos empiezan muy tarde. Sí. En Inglaterra esto no pasa. En Inglaterra salen de cole a las 2 o a las 3 y a las 4 están entrenando y a las 5:30 están en casa. Aquí yo llevo niños pequeños y que empiezan los entrenos a las 7, a las 8, claro, y llegan a casa a las 11 y hay que cenar. Entonces muchas veces lo que hacemos en estos casos es que cenen antes. O sea, hacen una merienda-cena y luego al llegar a casa tomar algo para poderse dormir y no perder tiempo en la digestión y en el hacer la cena. Otros, estos que van a Reus y tal, cenan en el coche. Muchos cenan en el coche porque salen del entreno y a las 9 pues un tupper y llegan a casa cenados, ¿no? Entonces es muy difícil. A nivel nuestro, yo por ejemplo tengo un niño pequeño de 7 años y es chupado, porque cenamos a las 7:30 y a las 12 estamos, a las 10 estamos, bueno, él antes, pero a las 10 y pico ya estás en la cama, ¿no? Entonces duermes 6 horas, hasta te levantas a las 6, son 8 horas más o menos. Pero es verdad que la gente que acaba muy tarde o tiene niños más mayores que llegan tarde, cenas tarde, tal, que luego si te enganchas a la tele, si te enganchas a Netflix, si te enganchas a tal, ya estás. Claro, es una modificación de hábitos enorme. El hecho sí, por ejemplo, que si tú estás mirando el móvil, por mucho que te duermas por agotamiento, los ciclos del sueño, pues por ejemplo una tablet te retrasa 90 minutos el sueño profundo, con lo cual tú vas a dormir, pero haber estado expuesto a la luz de la tablet, que es muy agresiva, pues el ciclo de sueño profundo ya tarda 90 minutos, con lo cual tú ya duermes poco, que además el tiempo que podrías haber empezado ya lo pierdes. Así que el tema es decir, mira, más tiempo no puedo, pero hacerlo bien aquí sí, porque poner el móvil en modo avión y leer un libro o mirar el móvil e ir a dormir, la diferencia es alta. O sea, la luz de la vela no afecta, el e-reader afecta ya 20 minutos, el móvil 60, tablet 90, tele 30, con lo cual los dispositivos electrónicos hoy en día son, Netflix decía que el sueño es la amenaza, para nosotros, con lo cual estos chicos que dices, vale, no puedo, a no ser que cambiemos, que yo es lo que planteo, el otro día en el CAR estaba convenciendo a los entrenadores de hay que cambiar un poco el paradigma, hay que priorizar el sueño y a partir de aquí meter los entrenos, no meter los entrenos a cualquier hora y luego ver qué pasa con el sueño. Pero dentro de lo difícil, los hábitos del sueño pueden marcar la diferencia entre empezar, que me marque la hora, que ya empiezo a tener sueño profundo a las 12:20, que no miro la tablet y a la 1:20 empieza el ciclo.
Sí, nosotros es nuestra gran batalla. Al final, las pantallas, porque a día de hoy, con la edad de nuestros jugadores, sobre todo, estamos convencidas de que hasta el último minuto están con el teléfono móvil, con la tablet, y es nuestro caballo de batalla contra el que tenemos que ir, porque y cuesta. Así que, bueno, pues podemos poner pósters, hacer charlas, ya hacemos píldoras de charlas así para intentar convencer, pero claro, cuesta mucho. Sí. Hay gente que lo que hace es empezar 15 minutos antes. En vez de irme a dormir a las 11, me voy a las 11 menos cuarto durante una semana. Luego 10 y media. Luego, y al final lo consiguen, ¿eh? Y te cambia la vida, ¿eh? O sea, el ir a dormir pronto te cambia todo. Pues te levantas pronto, te levantas con mucha más energía, estás todo el día con mucha energía, puedes aprovechar la luz solar, que es muy importante, ¿no? De hecho, en Stanford, que es donde está en la universidad que está trabajando más el tema del sueño, los pioneros, el equipo de natación y de básquet de Stanford, femenino, universitario, pues un grupo del equipo les dejaron vía libre y el otro grupo se tuvo que comprometer, y además con factores de control, en ofrecer al sueño las horas que requiere. Es decir, al menos 9 horas les tenéis que ofrecer al sueño que pueda dormir. En 6 semanas de hacer esto, se mejoró el porcentaje de tiros libres, o sea, la precisión aumentó muchísimo, se redujo el tiempo de reacción y el equipo de natación, un sprint de 50 metros, rebajaban en más de medio segundo la velocidad, el grupo control respecto a los que estaban fomentando un buen descanso. Y al revés también, ¿qué pasa si les fraccionamos el sueño? ¿Qué pasa si les privamos solo 4 horas de sueño? Pues se ha visto en otros tipos de deporte como más posibilidad de lesión, menos precisión, más tiempo de reacción, menos explosividad, con lo cual sí que se han hecho experimentos y hemos visto que sí. No es una sensación, es que luego los datos nos dicen que dependemos de ello. Y estos dispositivos te lo clavan, ¿eh? Si por ejemplo te vas a dormir tarde, la variabilidad cardíaca al día siguiente baja en picado. Luego, el alcohol también. El beber, el cenar tarde y el beber una copa de vino, ¿no? Una copa de vino ya te sube pulsaciones, te baja la variabilidad, duermes peor, es increíble. Y lo bueno de estos dispositivos también es que al final te autoeducas, porque yo ahora llevo 2 años, ¿no? Sí. 2 años, y al final también con muchos entrenamientos ya te conoces y ya vas viendo, es una manera de autoconocerte y también y de controlar tú las variables, pero incluso de la vida diaria, de cualquiera. Vas aprendiendo con el paso del tiempo y es algo positivo. Y entonces hay veces que te vas a dormir tarde porque no tienes otra opción, tienes una cena, lo que sea, ¿no? Y entonces ya al día siguiente ya sabes que vas a estar mal, pero lo bueno de eso es que dices, bueno, hoy sí que me voy a dormir antes. En vez de irme a dormir a las 11, pues me voy a dormir a las 10 para recuperar. Y luego recuperas. Si haces las cosas bien, recuperas. Luego, por ejemplo, en este caso del autoconocimiento y si lo ves, te impacta. Yo, por ejemplo, cuando me hago el estudio y veo que los lunes que estoy trabajando en Ad-Salutem, que no tengo exposición, una ventana externa, estoy en la zona de los técnicos, y luego por la tarde estoy pasando consulta y por unas obras me pusieron en un lugar que tampoco tenía ventana, con lo cual me pasaba 10 horas al día sin exposición solar. Pues cuando ves en las gráficas que los lunes te bajan los índices de calidad del sueño, y yo pienso, ¿por qué los lunes tengo esta regularidad como yo, no? Partido, bájala, ¿por qué los lunes mi calidad del sueño es inferior? Y te pones a pensar, bueno, la gráfica te lo dice, ves la gráfica de las luces y te avisa de aquí hay un déficit de luz solar, ¿vale? Con lo cual dices, ostras, vale, me lo dicen y ok, pero si lo veo en una gráfica, ya empiezo, por ejemplo, yo los lunes antes comía pues en una cocina y ahora me salgo a la terraza y en plan friki soy el que comía ahí fuera intentando, y desayuno los lunes también fuera, en la terraza de mi casa, que los otros días no lo hago. Esto si no lo llego a ver en una gráfica, que me lo deja muy claro y me convence, yo no lo hago. Te motiva el primer día, pero ya no lo haces. Pero cuando ya ves que te está diciendo esto de forma objetiva, tienes un problema ahí, pues empiezas a hacer cambios que si no te hubieras hecho el estudio, no lo haces. ¿Més preguntes? Bueno, doncs moltíssimes gràcies a tots per venir. Espero que us hagi agradat i hàgiu après i que dormiu i mengeu bé i tot Sí, exacte, i feu molt d'esport. Exacte, moltes gràcies. Merci.